Presidenta, este debat de política general suposa un repte afegit, jo penso, per a tots els grups parlamentaris, perquè també implica aturar el fort envist que la Covid-19 ha provocat sobre la nostra societat i també, òbviament, sobre la nostra economia. Ara toca orientar la nostra estratègia, articular una resposta de transformació real cap a la nostra economia i per això necessitem propostes, accions polítiques valentes com les que portem avui en aquesta proposta de resolució. En primer lloc, parlem d'incentius per a una nova cultura del treball, una cultura que aposte per una reducció de la jornada laboral de 4 a 4 dies o 32 hores setmanals, òbviament sense una minva salarial. I també parlem de precarietat laboral, de precarietat, en aquest cas, juvenil. Sabem totes i tots, ho hem parlat en aquest hemicicle en moltes ocasions, que la gent jove, la joventut d'esta comunitat està patint una temporalitat, baixos sous, que impedeixen desenvolupar-se al llarg del seu futur, del seu proper futur, tant en la planificació familiar com en qüestions d'habitatge, entre altres. Aquesta crisi no pot tornar a ser assumida per la gent més jove, per les esquenes d'una joventut que ja va patir l'anterior crisi i que ara té dret a respirar, té dret a tornar a alçar-se i no tindre o no conformar-se en una vida low cost. També parlem de relocalitzar les activitats industrials, de la creació o l'impuls de nous clústers, més tecnologia, més ocupació de qualitat, és el que estem parlant amb aquesta resolució. No podem deixar passar tampoc l'oportunitat de parlar del comerç de proximitat, aquest comerç que necessita una major digitalització, un nou model, si em permeten, de consum en la societat que ens torni a apropar als nostres veïns i veïnes, a aquests comerços que posen cada dia una nota d'alegria i en els nostres carrers. També parlem de més recerca, de més innovació, parlem d'augmentar aquests recursos que destinem a la Generalitat per a aquelles activitats que hem vist ara que són més importants que mai. Òbviament, portem anys dient que no podem baixar ni un sol euro de les activitats i hem de continuar no sol mantenint-los, sinó també augmentant-los. Parlem també de potenciar el teletreball, una millor gestió del temps, més flexibilitat, més adaptabilitat, millorar la productivitat i, òbviament, una major conciliació. I, per últim, descarbonitzar l'economia, que no és poc. Hem de continuar fent esforços per a tindre un planeta en el que viure. I això passa també per acoplar-nos, adaptar-nos a aquestes noves mesures i petjades del CO2 que ens imposen des d'Europa i que nosaltres també volem aplicar. Moltes gràcies. Gràcies, presidenta. Señor Carrasco, ustedes son el partido de las soluciones y esas soluciones, creo recordar que ninguna de ellas venía de parte de ustedes, pero todas están en el pacto de reconstrucción, todas las que están en esta propuesta de resolución, todas. Es que además, lo que me ha dicho, que salgar ERTEs, préstamos ICO, eso también está en el pacto de reconstrucción. No sé qué ha venido usted a decirme, porque claro, lo que me ha propuesto ya está en un acuerdo de 5 de los 6 grupos de esta Cámara y nosotros no nos hemos negado en ningún momento. Sí que estábamos de acuerdo, por eso firmamos el mismo pacto. Por tanto, creo que una resolución mestiza, batiburrillo, que estamos empachados, creo que esas descalificaciones sobran en este debate, dado que todas las propuestas que traemos en esta resolución están firmadas y apoyadas por el Partido Popular en el Pacto de Reconstrucción. Creo que no cabe que diga nada más. Gracias.